Bon vespre. I just made it in time for the sunset. The last sunset here on top of the rooftop of my building. And I say the last because tomorrow I'm moving out of here. It's been 2 years and a half. Lots of adventures, lots of good memories here. Okay, so for now I'm just gonna enjoy the last sunset here in Shinjuku. So, let's see. Hola amics, què tal? Estem a Mitaka. De camí... Mira, el Museu Ghibli. Hòstia, el Museu Ghibli. Aquí estem, està tancat. Que nos devuelvan el dinero, por favor. ¿Tú crees que vendrem algún día a visitarlo? Jo crec que sí. El tens molt a prop, Sí. Bon dia! Bon dia, Catalunya! Josep Bautista aquí, amb l'altre Josep del canal R-Chan Family. Hajime Show! I avui en Josep m'està ajudant amb la mudança. Estic mudant a Mitaka, ja hem vist la casa, hem fet un primer viatge. Ja hem vist les mosses. Això ja ho discutirem després. I res, avui, doncs mira, mentre fem la mudança, us deixarem els flashbacks de les millors memòries del Gunkan. Del Gunkan. Endavant! Bé, tu com veus la casa nova? A mi m'ha agradat, per ser un pis així per tu sol. No està mal, m'ha agradat que està net. El lloc es veu net. Està molt net, la zona és important. residencial, es veu molt tranquil. Això també està bé. Serà molt diferent de... Mira, un forn de pa. Hòstia, això també és bo. Això té una pinta, Hi ha gent fent cua i tot. Però ja portem una estona amb el cotxe, sembla que està una mica lluny de la casa. Sí. Però bueno, amb la bici. El Museu Ghibli el tenim molt a prop. Museu Ghibli, pistes de tennis... La zona comú també era molt maca. Sí. Tot. A mi m'agrada això, que està tot força net. Això és el més important. Netedat. Sobretot netedat. Comparant amb Shinjuku, els que heu estat per Shinjuku i Kabukicho ja sabeu que això és el Bronx. És tot el Bronx. Tu saps com funciona el GPS japonès? Però jo no en tinc ni idea, El GPS japonès, peça i peça. Magdalena! Tot confiem de la teva conducció. Heu d'imprevistos, però... Hem anat fins als jardins imperials, no? Hem arribat fins a Roppongi. En direcció contrària. No li recomano a ningú, a estrangers que venen i diuen no, agafem un cotxe a lloguer. No, si l'agafeu, agafeu-lo fora de Tòquio. No se t'ocorreixi. No, mai de la vida. Tot això està molt mal indicat. A mi, que ara em toca conduir cada dia per la feina, ho estic passant molt mal. Ja ho diuen que la majoria d'accidents són causats per estrangers, Sí. Bueno, els estrangers sempre tenim la culpa de tot. Tot. Tot el que passa. I com afrontes, Josep, la nova vida aquí a Mitaka? Amb ganes? Tanoshimi. Tanoshimi, nen. Després ja posarem els subtítols. Tanoshimi. Què vol dir Tanoshimi? Tanoshimi. Tanoshimi vol dir... moltes ganes. Torna'm a preguntar què m'has preguntat. Per què? No sé què m'has preguntat. Aviam si calla la del GPS. Vinga, l'altra. No callen mai, aquestes. Just ahead. Tens el cementiri també. Quina il·lusió! Com dèiem, la nova etapa Mitaka amb molta excitació, molt Tanoshimi. Moltes ganes ja. Aviam, el canvi d'aires sentarà bé. Un joc totalment diferent d'on estaves abans, no? Sí. Ja sabeu, els que heu estat per Shinjuku o Kabukicho, allò és la zona vermella, zona d'oci... Que he anat jo aquest matí per allà i, ostres,
Quina Quina impressió t'ha fet? ambientació, quina... Ostres, al matí sembla una zona postapocalíptica. La gent molt demacrada. Sí, per dir una forma fàcil i directa, borratxos i escombraries. Sí, Bueno, un bon barri. un barri. Fins ara a les nits era sirenes de policia, baralles al carrer... Com el joc aquest del Yakuza, no? Igual. Sí, els que heu jugat al joc de Yakuza, més o menys, Això és el mateix. això era la meva vida diària. No us penseu que és un videojoc, això passa cada dia. Són basat en fets reals. I més caravanes, i més retencions de tràfic. Això no arribarem mai. Òbviament, mai a Shinjuku. Bueno, el que farem ara és anar cap a Shinjuku, no? Dinarem alguna cosa, podem posar més coses al cotxe i ja el viatge ja el faré jo. Ara mirem pel allà. temps. Sí, mica just. Pel temps al Josep ja li va just. Bueno, almenys hem pogut portar la nevera i el Hammer, les coses pesant, les maletes. I el següent viatge que faré sol. I ja seguiré el vídeo jo sol. Ah, no. Ah, no. Però per què és això? I amb qui t'agradaria fer col·laboració aquest any? Col·laboracions, aviam si aquest any ja estem al novembre del 2020. I aquest any ja poc. Aquesta temporada. Aquesta nova Temporada temporada, Mitaka. home, si les coses anessin a millor, sobretot amb Arich and Family i més col·laboracions, hem de parlar de temes seriosos, com ara el Japan Full Course. El Japan Full Course de Toriko? Hem de fer el vídeo Oh del my Japan God. Full Course. Oh my god. Això, un vídeo sencer dedicat al menjar, als nostres menjars favorits de Japó. Hòstia. Col·laborar amb els Rubius. Bueno, sí, no ho descarto. No, No home, ho descartem. ja t'agradaria. Projectes. Josep em preguntava quins projectes nous tenim aquesta temporada. Aquesta temporada, amb sort, podré dedicar-li més temps a YouTube, amb més vídeos, més continguts, potser enfocant una mica més cap al tema de fotografia, més tutorials. Sobretot els tutorials els faré en català, perquè n'hi ha molts tutorials de Photoshop i Lightroom en anglès. I Això està bé, en català no en deu haver-hi gaires, no? No, és gens. Has d'entrar a Creadors TV. Creadors TV, sí. Això està pensat, està pensat. Aviam si sol·licito i m'accepten, doncs mira. Però clar, has de fer tot el contingut en català. Aquest és el problema. Tinc el canal en 2-3 idiomes. 2-3 idiomes? Però si no hi ha ningú que ho faci. Per això, com no hi ha ningú que ho fa, algú ho ha de fer. Quin serà el nostre proper vídeo? El nostre proper vídeo serà Hadaka Matsuri! Hadaka Matsuri! No, que l'han cancel·lat. Està cancel·lat el Hadaka Matsuri aquest any. Es concentra massa gent despullada. I si no és el Hadaka Matsuri, serà el Kanamara Matsuri. El del penis, no? El festival. Ai, què dius ara? Hòstia, Quines coses tens de dir? Ara te'l tallaran aquest vídeo. Has de fer el Japan Full Course. Això mateix, si podem fer, propera que ens veiem, hauríem de fer el vídeo del Japan Full Course. Per entrar una mica en calent, quin seria el teu plat preferit? Home, dels meus plats favorits i que porto 8 anys menjant, 8 anys. 8 anys menjant, Espera, ja sé quin és. ja sap quin és. No, espera, no sé quin és. Ramen i el I sushi. potser m'agrada més el curri que el ramen, però... O el menjo més. Però no sé, un ramen, quan està ben fet, està tan bo, tio. Allà a l'hivern, que fa fred... Això és el petit tast del que parlarem en el vídeo que fem la col·laboració per descobrir el nostre menú complet japonès de menjar, Petit xef. el petit xef. Què et sembla si anem a dinar? Jo sé, jo tinc gana ja, Ja, aquí ja ens agafa la gana, no explica't. Aquí hi ha un Love Hotel. Ai, Això és un altre tipus de gana. Josep, t'has de dir quins són els animes de la teva infantesa. Els animes de la meva infantesa. 4, els 4, t'has de quedar en 4. M'he de quedar amb 4. Eh. 4 animes de la meva infantesa. Per descomptat, número 1. Número 1 el deixarem pel final. Ja sé quin és. Ja saps quin és. No cal que digui més, no? Faig un spoiler. Fes un spoiler. Bola de drac. No, No m'ho crec. Bola de drac per mi és el 2, el segon. El 2, si poses el 2 bola de drac,
I és un anime, eh? I és un anime. L'han fet en català. L'han fet en català. Número 4. Fly, Dragon Quest. Número 3. El Doctor Slump. Ostres, mític també, Doctor Slump. El número 2, Bola de Drac. I el número 1, el Musculator. Musculman. Soc molt fort i el meu nom és Musculator. Menjo molta carn perquè m'agrada molt. I els teus quins serien? Jo, els meus. Bola Drac, número 1. Número 1, Bola de Drac. Sí. Musculator, Musculman, les aventures d'en Fly. Slump. Tu quin has dit l'altre? Doctor Slump. Doctor Slump, sí. O sigui, el Doctor Slump sí, m'agrada, però no tant, però sí, home, és que és un mític també, Doctor Slump. És difícil, eh? Quins temps aquells, eh? Sí. Si poguéssim tornar. Sí. Com ha canviat tot, va tan ràpid. Només envia un missatge per l'Epic Pal i ja està. Un missatge per l'Epic Pal? Què els hi diem, els feliços? Felicites al Nadal. El Nadal? Bueno, felicitats al Nadal. Bon Nadal. I... Que passeu unes bones festes. Bones festes, ara des del novembre, eh? A veure si aviat podem anar a fer uns calçots o alguna cosa quan torni tota la normalitat. Calçotades. Hi ha ganes. Només amanides. Només amanides, només calçots. Sense carn ni res. Una abraçada. Vinga. Bye bye. Hasta otro ratito. Bon dia. Day 2 of moving into the new apartment. Yesterday I ended up making 3 trips Shinjuku Mitaka by car, and then I just took back the car on time to the rent company. Actually I was 5 minutes late, but they took the car. So thanks a lot. And special thanks to Ari-chan family. He helped me with moving in at least part of the day. But when I finally came back to Mitaka, it was like midnight, so I couldn't fix everything. Maybe you can see like there's a lot of stuff already behind me, and let me show you how the room looks like now. So this is it. So I just show you final results once I'm done, hopefully today. So let's go. A few days later, this is how it looks now, the room. Finally I set up everything. So thing is, I had to change a lot of things from my previous room because it didn't fit in this room. That room was like 16 square meters and this room is like 10 to 12 square meters, so impossible to fit everything in. And I'm still organizing a lot of my stuff, my photography stuff, and I need to figure out what to do or where to put all my things. So for now, this will do. And now let's just take a second, sit here, because I need to say some stuff. Okay, please. Okay, here. So, as the title of this video said, I need a break. I need a break because I have to take care of a few things, and I need a break because I have to make some really tough decisions in the next 1 or 2 months. What I'm gonna do is I'm gonna take a break from creating videos on YouTube. So as the title of this video says, I need a break. And I need a break because I have to take care of a few things. I just moved here to Mitaka, and probably in the next 1 or 2 months I will have to take a few tough decisions. So I'm gonna take a break also from YouTube and creating videos because I need to really know where this channel is going to be for the next year, because now it feels like I'm just creating content without any purpose. So I'm gonna take some time to reschedule, to rethink, and to figure out what's gonna be, especially because those decisions I have to make will also affect this YouTube channel and probably anything in my life
But that doesn't mean that I'm gonna stop, it just I'm gonna take a break. And you still can find me on Instagram, Twitter, or Facebook, as I'm still posting there. But also in January, and I think everybody should do it, it's just detox from social media. So the plan is that on January I'm gonna stop posting content for 1 month, also to rethink and really focus the direction of where all my content is going to be. So here's the thing, for the next 2 months, now it's December, so for the next 2 months I'm gonna stop creating content for YouTube. So this is gonna be the last video of 2020. For all those who have been here all this time with me, thanks a lot, it means the world to me, and you guys make me want to keep creating content, so it's just I'm gonna take a break. And for all those who are watching my channel for first time and this is the first video, don't worry because I'll be back. So for now you can watch all my videos in this channel, and don't forget to like this video, it means the world to me. Leave a comment in the section below with your thoughts on this 2020 and how do you think it's going to be your 2021. If you have any new projects or decisions to make, we are all together in this. And subscribe if you haven't done it yet, because I'll be back. For now, this is all I have to say. So this is not a goodbye, this is a I'm gonna see you in the next video. So fins aviat. Com dèiem, la nova etapa Mitaka amb molta excitació, molta noshimi. Moltes ganes ja. Aviam, el canvi d'aires sentarà bé.